L'Escola de Música Josep Moreno Gans de la Societat Musical d'Algemesí ha celebrat el seu fi de curs amb una audició que va reunir a una gran quantitat de públic per conèixer de primera mà com es formen els futurs membres de la banda sinfònica de la ciutat. I és que eixe és l'objectiu de l'Escola de Música, formar els futurs músics de la banda sinfònica, uns músics que es formen en diferents instruments com ara piano, clarinet, saxo, percussió i cello. A més, es va poder escoltar una xicoteta actuació del grup de corda de l'Escola de Música i dos peces interpretades per la banda infantil que va triar eixe mateix dia per a fer la seva presentació oficial. A banda de l'audició amb la que cada any fiquem punt i final al curs musical, els membres de l'Escola de Música realitzen diversos concerts al llarg de l'any, així com els assaigs que realitza totes les setmanes durant el període escolar.